coincidint amb l'Assemblea General de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana celebrada a Benicàssim, les bandes de música de la Plana Alta es van aplegar en la seva trobada comarcal. Al voltant de 500 músics, pertanyents a les societats musicals d'Almassora, Benlloc, Borriol, Cabanes, Castelló, Orpesa, La Pobla, Tornesa, Sant Joan de Moró, Torreblanca, La Vall d'Alba, Vilafamés i Benicàssim van omplir els carrers de la ciutat de música festera delectant al nombrós públic assistent. Aquest any tenim una nova incorporació, ara som 16 bandes, tenim una banda que s'ha federat a principis d'aquest any i la veritat que molt bé, és gent molt jove, aquesta comarca és la gent molt jove, molts estudiants i que bueno, això fa també té les seues coses positives, però bueno, tenim també altres cosetes, però bé, molt bé, molt bé, la veritat que les bandes se porten molt bé. El passacarrer es va iniciar en la plaça de la Constitució i va finalitzar en el carrer Santo Tomàs. Cadascuna de les bandes va rebre un corbatí commemoratiu de la seva participació en la trobada de mans de les autoritats presents en l'acte. La verdad que es un orgullo enorme para todos nosotros, para los músicos, para la gente de Benicàssim, para el pueblo. Ha sido un año de mucho preparativo, de que todo esté controlado, pero la verdad que es un orgullo muy grande. Sí, estamos muy contentos. La banda de la Unió Musical Santa Cecília de Benicàssim, anfitriona d'aquesta trobada i també de l'Assemblea de la Federació, va ser l'encarregada de tancar la desfilada.